La Rosa Maria des de Barcelona. Rosa Maria, bon dia, endavant. Hola, bon dia. Què ens volia explicar? El programa. A veure, jo li volia preguntar a aquest senyor que nosaltres tenim a casa costum de quan fem el caldo i el per Nadal, que sobre tanta cosa, fer croquetes. Llavors jo sempre faig les croquetes talladet o trituradet, tal qual, però quan les rebosso amb ou, amb farina de galeta i les congelo. I tinc, no sé, 50 o 40, i vaig traient, tal qual les vaig traient, quan les necessito, les vaig fregint. Que estigui l'ou i la farina de galeta ja congelat d'entrada pot perjudicar el producte o és correcte? Això és el que voldria saber. A veure si és tan amable. Si posa l'arrebossat quan ja és congelat, és que no he entès ben bé la pregunta. A veure... Tota una cosa... A veure, jo tampoc l'he entès, perquè jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, eh? Què passa? Això, no, mare. Això és molt fort, és veritat. Sempre estic discutint. Quan fem les croquetes... Ha trucat la seva mare. Bueno, és igual. A veure, no, però és que jo de cop dic, però si és ella, és ella. I ara no he sentit la pregunta, mare, quina pregunta era? La pregunta és si a l'ou, com que les fem i les congelem, que ja està rebossadet amb l'ou i la farina de galeta i les posem al congelador, la pregunta és si no es pot fer malbé el producte. Perquè és tan bo que sempre ho discutim, Maria Elena. Vale, mare, doncs ara penja, que l'Abel es contesta. No. Vingui al programa, la volem conèixer. Ha de venir. No, que diu un moment, diuen que no un moment, que ara contesta. Clar, ha de venir. Contesta l'Abel. Ja vindré un dia. Home, però ara no pengi, que ara li agafem el telèfon. Mare, que et contesta l'Abel. Penjo, no? Penjo? Sí, penja, mare, penja. Penjo, petó. Gràcies. Ai, Déu meu, per favor, Abel. És que, Helena, Estaré molt de gust a la teva mare. estaves tapant-te la boca i pensàvem, què està dient aquesta pobra senyora que tant l'emociona? Està fent croquetes! I dèiem, què li passa a l'Helena? Han embogit. No és tan estrany fer croquetes. Va, prou, som-hi. Primera A qüestió. veure, l'ou quan congelem una croqueta. L'ou sempre és un producte delicat, però se suposa que això s'ha fet amb un ou fresc, correcte, i que no portava salmonel·les i, per tant, no hi ha cap risc. Perquè tots els productes d'ou s'ha de tenir molt present que a congelar de seguida o a consumir de seguida és de les coses de més mal guardar en una nevera. Per això. Ara bé, si un fa la croqueta, la fa correctament, amb aliments ben fets, tot, i ja l'ha rebossat, es deixa refredar a temperatura ambient no massa estona, i es congela de seguida, que vol dir que ho posem a uns menys 18, menys 20, o sigui, a la part del congelador, això és un producte que té una durada d'almenys raonablement unes quantes setmanes. Per tant, unes quantes setmanes podríem estar tranquils, des que, per exemple, fem les croquetes de Nadal, que allarguem... El congelat, no a la nevera... No, congelador, sí. El congelador, això és un producte que... És que és una discussió que tenim habitualment. S'ha acabat la discussió. S'ha acabat la discussió. Pot durar dies i fins i tot setmanes. Però ara aquesta resposta enrarirà la vostra